l'altra banda del telèfon, a l'altra banda del correu electrònic, tenim algú que sap de què parla i, per tant, sabem que ens pot donar resposta en aquell dubte que tenim, que a vegades quan tens un dubte és allò de dir necessitem algú i no sabem a qui trucar, no? I per tant per nosaltres la Sallec ens dona comoditat i ens dona seguretat en aquest aspecte. Ens dediquem bàsicament a la gestió dels serveis socioeducatius, estem dividits en 3 grans àrees o 3 grans àmbits. Un és la formació, l'altre és tot el tema de casals d'estiu, que sí que gestionem, fem la gestió integral de casals d'estiu, i una altra part que nosaltres, que és molt gran, que en diem la gestió de serveis socioeducatius, que aquí va des d'espais familiars, estudis assistits, gestió d'activitats per joves. El que ens preocupa més ara és tot el tema de la reforma laboral, amb tot el tema dels contractes indefinits que tenim ara, els de fixes discontinus, doncs com està, no?, tot això, és a dir, perquè la nova llei de la reforma laboral diu una cosa, però per nosaltres hi ha una altra realitat, val? I per tant sí que és una de les coses que ja s'està treballant, però que no sabem ben bé com acabarà.